decidir alguns detalls de l'European Project Semester, que començarà a Vilanova l'any vinent i que es durà a terme entre els mesos de febrer i juny. Aquesta iniciativa, que arriba a Catalunya de la mà de l'Escola Politècnica de la Ciutat, és un programa de formació multicultural i interdisciplinari en anglès, dirigit a alumnes de tercer d'Enginyeria Tècnica d'arreu del món. Els estudiants, repartits en grups d'entre 4 i 6 persones, desenvoluparan projectes reals proposats per empreses o organitzacions amb l'anglès com a llengua vehicular. La gran novetat és que tot aquest programa es fa en anglès, amb la qual és un programa molt atractiu per a estudiants estrangers que venen aquí, i amb la intenció de que cada projecte es desenvoluparà en grup. En un grup hi ficarem persones de diferents cultures, de diferents nacionalitats i també de diferents especialitats. I això dona molt valor a l'aprenentatge que reben els alumnes, perquè aprendran a treballar amb equips multidisciplinars i en equips multiculturals i amb la llengua anglesa, que també és un dels requeriments que les empreses demanen actualment als nostres enginyers. A l'Escola Universitària de Vilanova ja s'ha interessat per aquesta iniciativa un bon nombre d'estudiants. L'European Project Semester, que es reconeixerà com a projecte de final de carrera i també com a crèdits de lliure elecció, va començar ara fa 12 anys a Alemanya. Poden acollir.